Els beneficis bàsicament de pertànyer a un clúster d'aquest tipus està ràpidament en contacte amb els entorns de coneixement i està al dia de tot el que està passant i de tot el que la regulatòria implica en el sector del producte i, per tant, el sector que afecta els materials. Jo crec que el clúster és un dinamitzador i un facilitador d'aquestes relacions entre empreses i després entre empreses, centres de coneixement i institucions, perquè ja només el que són els grups de treball ja ajuden molt a aquesta relació i després hi ha totes les jornades que s'organitzen, siguin interclústers, siguin ja de temàtiques més definides. Jo crec que cada vegada les empreses troben més valor en col·laborar per innovar i el clúster i institucions semblants són precisament els agents dinamitzadors d'això, no? Aquestes reunions que fem, que parlem dels canvis que hi ha a nivell dels materials, de la regulació, dels reptes de la intel·ligència artificial, dels reptes de l'economia circular, tot això, compartir-ho amb companys que tenen una visió diferent o semblant i posar-ho sobre la taula ens ha permès tindre una visió molt propera del mercat. Como ventaja principal es el conocimiento del tejido industrial de Cataluña principalmente, pero también a nivel estatal, y el poder ser una potencia importante que nos da visibilidad también fuera de las fronteras y a nivel europeo.